Escolta tu, veniu aquí al Festival Còmic, home, veniu, que no us costa res, xalareu, rieu, és un festival per riure. Acosteu-vos-hi, home, Figueres està aquí al costat, home. Com que aquest programa no coneix fronteres, i és així com entenem la cultura, anem de la pintura clàssica a l'humor. Feu-vos un forat a l'agenda del mes d'abril pel Festival Còmic.cat de Figueres, que celebra la 5a edició. Déu-n'hi-do l'activitat cultural de Figueres, d'Ali al Mar, ja tenen l'acústica al setembre. Aquest any ha començat un nou festival de circ i ara torna aquesta cita amb l'humor amb convidats com Faemino i Cansado, que són uns clàssics imperdibles. També hi actuen companyies de fora, com els russos Litsedeyi, que en rus vol dir els que fan ganyotes. És una trup que va fundar l'Eslava, que és un pallasso que és referència mundial del gènere. Quin dia és avui? Ai, que gairebé no arribo. Del 2 al 12 d'abril al Festival Còmic de Figueres. Us hi esperem. Ja podem gravar ja. ¿Que no conoces el Festival Cómic de Figueras? Por favor, que no lo conoces, estás tardando. Coge tus bártulos, métete en tu rol, tira pa' Figueras y ya sabes, ahí te esperamos en el Festival Còmic de Figueres. Saps com em dic? Jaume Comas. Per això has d'anar al Festival Còmic. Jo hi aniria, si no fos perquè sóc a Barcelona ara, però vés a Figueres, al Còmic, Festival Còmic. Vols riure? Doncs vés al Festival Còmic, vols saltar tombarelles, pallassos, el que vulguis, Còmic. Jaume Comas. El Còmic a Figueres. Us vull convidar al Festival Còmic de Figueres, perquè aquest any passat hi vaig anar per primera vegada, vull dir que no us ho dic només per dir-vos, sinó que vaig veure coses espectaculars com el Tabú, que encara s'està fent a l'Apolo de Barcelona, i després perquè aquest any té un cartell impressionant, que es farà del 12 al 21 d'abril, i que podreu veure gent d'aquí, de casa nostra, de Catalunya, d'Espanya i d'Europa. Res, només convidar-vos, que segur que us ho passareu bé, perquè és un festival fet per passar-ho bé i passant-ho bé, i que res, que confio completament en la gent que ho porta i que hi heu d'anar, perquè és de puta mare. Un petó! Fins ara! Vine al Festival Còmic de Figueres. Va, aixeca el cul de la cadira. Au, va, què fas aquí plantat? Aixeca't. Al Festival Còmic de Figueres. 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 Còmic. Festival. Costa. Sí, hi haurà els millors artistes, els millors guions, riuràs... Vinga, va, aixeca el cul de la cadira i vine a Figueres, al Festival Còmic. Visca el festival, visca Figueres, visca Messi, Guardiola, la Moreneta, el Fuet, el pa amb tomàquet, bla, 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 bla. I visca tu. Vinga, vine. Ah, ja està. No, que ja està, ja hem acabat. Recordo el Festival Còmic de l'any passat a Figueres. Espectacular. Ha passat un any i quan ho recordo encara ric, no puc evitar-ho. Veniu, veniu, perquè us ho passareu bé, perquè és temps de riure. Hola, què feu aquí? Heu d'anar corrents al Festival Còmic de Figueres. Ho veieu? Ja m'hi fa gràcia. Aneu-hi, que la comèdia és molt seriosa. No sigueu imbècils. Aneu a Figueres, al Festival Còmic, que us ho passareu bomba. Vine al Festival Còmic de Figueres. Superribe. Vine al Festival Còmic de Figueres. Has de venir. Veniu al Festival Còmic de Figueres. Us esperem. Us ho passareu molt bé. Grans companyies. Vine al Festival Còmic de Figueres. T'ho passaràs de collons. En biologia.